La cursa electoral no para i aquest divendres passat era el torn del Partit Popular qui va presentar en societat el seu candidat a l'alcaldia de Vic, Pau Ferran. Ho feia en un acte que va comptar amb la presència del president del partit a Catalunya, Alejandro Fernández, i el secretari general del PP a Barcelona, Josep Tutusaus. Fernández destacava la importància de la ciutat de Vic dins del mapa català, malgrat tractar-se d'un feu que tradicionalment se'ls ha resistit. Vic, malgrat que alguns, evidentment, ens ho posen difícil, és per nosaltres una ciutat extraordinària, meravellosa, que portem al cor i que, des de la perspectiva del Partit Popular, és una de les grans poblacions de Catalunya. Ens l'estimem moltíssim. Des del 2003, els populars no han tingut representació a la capital d'Osona, i ara, 20 anys més tard, Pau Ferran vol revertir la dinàmica i entrar al consistori definint-se com a alternativa de govern. Nosaltres aspirem a ser alternativa de govern. Hem arribat per governar, per representar a tots aquells vigatans que, més enllà de la seva ideologia, volen simplement una ciutat millor, una ciutat més transparent, més oberta, una ciutat que funcioni diferent. I aquest és el nostre projecte de ciutat. La candidatura de Pau Ferran treballa sobre grans eixos electorals, com són la seguretat, la convivència i el civisme, així com millorar la capacitat de mobilitat. Creiem que aportem un dels millors valors que té la política catalana, que és el Pau Ferran. És una persona brillant, és una persona valenta, que ho ha demostrat, que té coratge, que és moderada, però alhora té aquesta capacitat de defensar les seves idees, els seus principis, amb tot el convenciment, i això és com es fa política, de manera educada, de manera tolerant, de manera cívica, però alhora de manera ferma. Alejandro Fernández també va destacar a Pau Ferran, de només 26 anys, com a un actiu molt valuós dins del partit, i aquí li veu futur més enllà de l'alcaldia de la ciutat de Vic.